A la Garrotxa, els joves tenen a la seva disposició un punt d'informació mòbil que es desplaça pels centres de secundària de la comarca, a més de tenir el seu espai fix a l'oficina jove L'Ideal d'Olot. Allà poden plantejar a la seva dinamitzadora juvenil els seus dubtes, preguntes, suggeriments i tot el que considerin interessants. Ella, a més de respondre a les seves consultes, ajuda els joves a trobar aquells recursos que els puguin semblar interessants i que els ajudin a créixer i formar-se pel futur com a persones i professionals. A més d'atendre consultes, l'IPUN tracta cada mes una temàtica diferent a través d'una petita dinàmica que permet crear reflexió i curiositat als joves. Aquestes temàtiques s'escullen d'acord amb les activitats que es duen a terme durant el curs. L'IPUN és un servei que el que fa és apropar la informació als joves a fi de desenvolupar el seu creixement com a persones, no només a nivell de la ciutat, sinó també a comarcal, vale? I el que fem és treballar a través de dinàmiques o jocs els actituds, els valors o diversos coneixements doncs, que potencien el seu desenvolupament psicosocial. Un dels objectius d'aquest projecte que dirigeix el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa és que els joves de la comarca estiguin ben informats i trobin fàcilment respostes als seus dubtes. Per arribar als joves amb facilitat, l'IPUN disposa d'una versió mòbil que situa espais visibles i transitats dels instituts, on els proporciona material útil d'informació juvenil i respon a les seves peticions. Aquest desplaçament es fa dues vegades al mes, durant l'hora del pati, als nous centres de secundària de la Garrotxa. Tens una informació o algo o dubtes, doncs vens aquí a l'IPUN i doncs ho preguntes i venen cada 15 dies a l'hora del pati. A l'IPUN ens informa de coses que es fan a la Garrotxa com a joves i si volem fer activitats anem a l'Ideal. A l'IPUN es poden parlar de coses que ni a casa ni a l'institut es poden parlar, com per exemple violència de gènere o consums. El Servei d'Informació Juvenil també es pot accedir a l'oficina Jove L'Ideal, a la plaça Clara d'Olot. La voluntat d'aquest recurs, de l'IPUN, sobretot és fer aquest acostament directe en un lloc on són tots els joves de la comarca, que és els instituts. El seu recurs universal, per tant, ens assegurem que hi trobem absolutament a tothom i per això el fem entrar dins els instituts amb la complicitat dels centres educatius, del professorat, etc., doncs que ells ens ajuden a treballar i que tingui la importància i el pes que pensem que ha de tenir dins els centres.